Falten menys de dues setmanes per la tornada a l'escola. El curs arrenca dia 12 de setembre aquí a les Illes i les butxaques de les famílies ho noten. Cada família gasta de mitjana 400 euros per infant. És la costa de setembre, el període de més despeses de tot l'any. Com cada setembre, la tornada al col·legi posa a prova els pressupostos familiars. A les Balears, el retorn a les aules costarà una mitjana de 389 euros per fill, tot i que molts en gastaran més. Pues es un poco dura, porque claro, yo tengo dos y son 500-600 euros cada uno. Entre uniformes, libros y bueno, cuesta arribar, pero bueno, es lo que hay. Tot i la gran despesa, molts ja han comprat tot el material. Nosaltres és un poc costa per amunt, però bueno, el que t'esperes ja de cada any, més o menys. Realmente no es la cuesta de septiembre, porque son los libros, es la cuesta permanentemente cuando eres madre. Així tot, les associacions de consumidors asseguren que enguany la despesa s'ha reduït un 10%. Muchas asociaciones de padres y madres que lo que hacen es recoger libros y luego prestarlos a los alumnos. Fins ara les compres de llibres s'han fet a poc, com cada any la compra massiva s'espera al setembre. Nosaltres el que recomanem és que no esperin els darrers dies per venir a comprar i a comprar-ho tot, perquè després és quan hi ha més coes, hi ha més gent. I amb l'arribada de les vacacions i l'arribada també dels sous, pues, se comença a notar que venen a cercar tot el material i els llibres. Els grans magatzems i les distribuïdores de llibres ja tenen tota la maquinària a punt perquè quan comenci l'escola tots els llibres siguin a les motxilles. A més dels llibres, els pares fan front a les despeses que suposa el centre escolar. En el cas dels centres públics, els preus estan fixats pel Consell Escolar. Per les activitats escolars, com són fotocòpies o material per a l'aula, es paga 53 euros anuals, quantitat que davalla els 38 euros a la resta d'etapes educatives. El menjador costa una mitjana de 6 euros per dia. Als centres concertats es paga entre 50 i 80 euros per activitats complementàries i per material escolar es paguen 40 euros de mitjana 3 pics a l'any. Per menjador el cost mitjà és de 133 euros. Hi ha altres despeses que varien segons cada centre, com l'assegurança, el servei d'infermeria, el servei de guarderia abans i després de les classes o el trasllat en autobús. Els centres privats costen entre 300 i 600 euros mensuals. Capítol a part són els centres internacionals, que poden superar els 900 euros mensuals, i on el servei de menjador costa 160 euros al mes de mitjana.